Bé, molt breument, perquè ja va quedar explicat en el seu dia a la comissió informativa, aclarir també, com acaba de fer el regidor, que crec que val la pena fer-ho, que la lectura dels punts són una mica complexes, però el que això tècnicament permetrà és major autonomia per part dels ciutadans a l'hora de gestionar els seus tributs municipals, que és una cosa que vam reivindicar nosaltres anys enrere, quan encara hi havia el regidor Terrades com a regidor d'Hisenda, i que veiem que està evolucionant i que anem pel bon camí, que a vegades tenim idees que són bones. Res, simplement dir això, gràcies per seguir tirant endavant aquesta idea i llançar una qüestió que vam fer referència a això, no? Que la generació dels nous tributs d'escombraries dels locals comercials va generar una mica d'inconvenients als llogaters i als propietaris i que, segons ens va explicar la tècnica de tresoreria que va venir a fer l'exposició a la comissió informativa, aquesta modificació i el nou programari permetrà que els llogaters puguin pagar l'impost de la taxa d'escombraries en lloc d'haver de generar una factura posterior amb un IVA suportat durant 3 mesos, que crec que era un inconvenient molt complex quan la tresoreria de totes les empreses sempre està al límit. Simplement, res, agrair que es vagi tirant endavant en aquesta línia i res, que òbviament votarem a favor d'aquesta modificació. Moltes gràcies. Granollers Primàries.